vaig animar a fer el curs d'IPAP, la meva experiència realment ha sigut molt positiva perquè fan una preparació molt, molt completa físicament i realment per un part, per afrontar un part necessites tot, tant l'ajuda mental, psicològica com física. I en aquest cas doncs, bueno, va ser un esforç, però que val molt la pena i la meva experiència ja, realment ha sigut molt bona i us animo a totes a que feu aquest curs d'IPAP.